Aquest divendres també s'ha inaugurat una altra exposició fotogràfica, en aquest cas de paisatges escalencs i de diferents fenòmens meteorològics captats al municipi. Són imatges que han atret l'interès dels dos fotògrafs, Jesús Puig i Sergi Corral. La inauguració d'aquesta exposició a la sala d'actes municipal també portava molt públic que destacava la qualitat de les fotografies. És una exposició de dues persones que s'han fet amics gràcies a la fotografia i que un dia van decidir que havia arribat l'hora d'ensenyar a tothom el que han captat amb la càmera. Es mostra el resultat sense cap mena d'alteració ni retoc. En aquesta exposició, doncs, la gent pot trobar fotografies, paisatges, tots d'aquí a l'escala, amb colors, tots són fotos noves, des que existeix la fotografia digital, i tots som, en Sergi i jo tenim més o menys la mateixa afició i el mateix gust, perquè, com veureu, tots són paisatges més o menys fets amb el mateix estil. L'amistat amb en Jesús ve de temps, ens coneixem d'aquí a l'Escala, de sempre veure'l també per la platja i per la punta i per la creu tirant fotografies. Aleshores, un dia, no sé si era al Museu de l'Anxova, em penso que era, en una presentació d'un audiovisual, crec, li vaig dir, o vam dir entre els dos, li vaig dir, escolta'm, Jesús, dic, tant fer fotos, tant enviar-les al temps i tant tot això, i tal si muntem una un dia, no? I em va contestar que sí directament, aleshores, sense pensar-nos, doncs aquest juliol ja vam començar a fer les fotos, vam començar a encarregar la sala i tot, i ens ha portat fins aquí, o sigui, el treball recopilatori, un treball recopilatori de 4 o 5 anys de fotografia, tant de tots dos, com ha dit en Jesús, al mateix estil, però dels paisatges ben variats d'aquí a l'Escala. L'exposició es pot visitar fins al proper dia 13 a la sala d'actes municipal de l'Ajuntament.